Per a este dissabte a la Casa de la Cultura tenen una cita amb la solidaritat més pròxima. L'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer celebra una gala amb música, ball i màgia. El preu és de 5 euros i es pot adquirir una fila cero per 2 euros. Amb este festival es contribueix al manteniment dels tallers per a malalts que hi ha a la Pobla, al funcionament de l'associació que està darrere i a les noves iniciatives de suport per a les persones que necessiten el servei. Recuerden que la gala benéfica es este dissabte a les 7:30.